proposta que continua en un fil argumental que vam encetar amb la instal·lació d'Homer Fast, sempre atenent en aquesta estreta línia que existeix entre el món de la ficció i el món de la realitat que moltes vegades el món de l'art contemporani ha pogut posar sobre la taula. La videoinstal·lació, que és propietat de la nostra col·lecció, el que ve a explicar és això, com el món de les tradicions pot aparèixer des de la ficció amb aspiracions de convertir-se en realitat. Hi ha molt aquesta petita frontera, diguem-ne, que un no acaba tenint clar si el que veu és un documental, diguem-ne, o el que veu és una ficció que pretén ser real, no? Generar aquest dubte, aquesta ambivalència, segurament és una de les seves principals virtuts.